Bueno, comencem la visita. Primer de tot, moltes gràcies per venir. Estic supercontent de poder fer aquesta visita, perquè ha sigut, bueno, no sé quant temps fa ja que el Pablo va encarregar-me aquest projecte. Concretament, el context era de fer una exposició amb l'arxiu històric del museu, no? I, bueno, el que vaig fer això fa un parell d'anys o així. I el que vaig començar a plantejar-me, bueno, primer, abans de començar a fotre la xapa, és què fem aquí fora, podent estar dintre, no? Que ens hi sentirem millor, que no hi ha tant de soroll, etc. Jo us he volgut col·locar concretament aquí, exactament aquí, perquè aquí és on s'ha generat l'últim document de l'arxiu històric que ha entrat, que és la nota de premsa del nou edifici del MACBA. O sigui, ara, si us fixeu, podeu mirar tot aquest espai, perquè tot això desapareixerà. Potser és l'última vegada que el podeu veure amb aquesta atenció. Espero que quan s'inauguri, o d'aquí 40 anys o 50, quan passeu per aquí, recordeu, això no hi era. Quan jo era jove, això no hi era. Saps? Vull dir, és una mica aquesta història. També una mica per situar-nos, no? Perquè què és l'arxiu històric? És una mica un misteri, o per mi ha sigut una llarga feina investigar. Si per una banda tenim aquí el museu, que això és fàcil de saber quan tu li dius a la gent el MACBA, jo els deia a la gent, per exemple, faig una exposició al MACBA, i tothom em deia, oh, que bé, no sé què, jo dic, però l'arxiu, i em deien, què és l'arxiu? I jo li dic, el que hi ha davant, i em deien, però si davant no hi ha res. I jo, sí, hi ha un edifici, centre d'estudis i documentació, però ben bé on? Perquè, clar, això és molt fàcil d'identificar, això està sobre un paveter, és l'edifici del Meyer, té nom i cognom, però, clar, això, aquí estem com amb la complexitat més absoluta, que jo crec que també és superinteressant, eh? Perquè estem davant d'un edifici del segle XVI, amb una reforma de l'any 92, llavors hi ha aquí el centre d'estudis i documentació que comença el 2007, quan l'edifici ja estava fet. O sigui, aquí tenim lo monolito i aquí tenim les capes, el palimpsesto, lo complex, i jo realment em moc bé per aquí. O sigui, és complicat, és més complicat, és més complexa, però de fet tota l'exposició és com un celebrar la complexitat. O sigui, si tu has de fer una exposició aquí, és molt fàcil. O sigui, tu has de començar a fabricar objectes, hi ha un comissari que fa la mediació, hi ha una sala d'exposició, la gent també quan hi entra ja té costes, has de comprar una entrada, has de donar l'entrada en un, hi ha un vestíbul, no?, que és com una catedral, no? Ara hi ha com aquesta peça de l'Ignasi Ballí, no?, que és com allà com impressionant, i llavors entres i trobes l'exposició, no? En canvi aquí no tens cap tipus de mediació. O sigui, tu vens del carrer, obres una porta, pum, ja estàs a l'expo. No hi ha assegurat, el assegurat està temporal, etc. Digues? És de la iniciativa de la Colau, de l'edifici que vol fer aquí? No ho sé. La Colau vol fer un edifici tan gran com aquest, aquí. Aquí, el vol fer aquí, sí. Bueno, la Colau no sé si és la Colau, eh? Bueno, la Colau sempre està a darrere. De totes les bogeries, la Colau sempre està a darrere. Així com va parlar de la seva vida sexual 2 hores en Televisió Nacional, doncs no hauria de ser. I els ciutadans tenim que entendre que ella és la nostra empleada, o sigui, és la meva empleada. Jo sóc el cap d'ella. Sí. Aleshores, quan els ciutadans entenguem que nosaltres som els caps i el govern és el nostre empleat, doncs aquestes bogeries que últimament se'n fan a Barcelona no. Quedaran tallades. Home, controlades. Potser sí. Vine, que t'ensenyaré un lloc que és una altra bogeria. Vine, vine, veniu. Què és l'arxiu? Pues l'arxiu és un edifici on hi entrem. L'arxiu també són tots el sistema de dades i l'arxiu són les persones. I aquí concretament és un espai superinteressant de l'arxiu. Us podeu acostar una mica més, una mica més. Aquí veieu que l'arxiu fa olor. Normalment l'arxiu és totalment escèptic, però aquí no, aquí l'arxiu fa olor. Això concretament s'utilitza com a lavabo públic d'aquesta plaça, no? O sigui, aquí cada dia hi ha litres i litres i litres de pixats durant molts i molts anys que la gent es pixa directament a l'arxiu, si entenem l'arxiu com a edifici. Veieu com hi ha, pues, inclús el ferro, la xapa Corten s'ha començat a corcar, per aquesta exposició hem canviat el vidre perquè estava fet caldo, hi havia un vinil, que això també era una mica de respecte per la gent que fa un riu, que tinguessin intimitat, l'hem tret el vinil i si veieu hi ha una porta secreta que després veurem a on ens porta. Però és entendre que
l'arxiu és un edifici que nosaltres podem interaccionar amb ells i quan entrem a l'arxiu ens podem relacionar des de fora o des de dins. En el nostre cos li passen coses. A vegades són benvinguts, a vegades no. Vale? I ara, si em seguiu, anem a un altre puesto. Aquí el que us volia explicar una mica és que el projecte, coses que passen, pivota sobre...